Com esteu tarda de dijous encara amb aiguats sobtats en diferents comarques de l'est, sobretot punts del Vallès, de la Selva, Catalunya Central, Pirineu Oriental, tot i que puntualment també es poden fer presents a la costa aquests ruixats curts però intensos que poden continuar descarregant 20-30 litres per metre quadrat en poca estona. A l'inici del cap de setmana el temps serà molt més tranquil, no esperem que sigui divendres un dia de cel de tot serè, sinó més aviat un dia bastant enterbolit per núvols prims, però en canvi les precipitacions pràcticament desapareixeran. Només algun ruixat puntual pot aparèixer cap a sectors del Pirineu Occidental o en punts del País Valencià i del sud de les Balears. De cara a dissabte, una dinàmica similar, més sol que no pas núvols i ruixats que en aquest cas començaran a aparèixer ja amb més freqüència a última hora, però en punts del Pirineu i Prepirineu. De fet, diumenge hem d'esperar que aquests ruixats puguin tornar-se a fer presents a més comarques. En general, pluges poc abundants i de poca estona. A la majoria d'indrets on arribi a ploure diumenge ho farà poca estona i amb poques ganes. Però a Ponent i en sectors del Pirineu compta perquè a la tarda i vespre podrien, sobretot a última hora, reaparèixer algunes tempestes localment fortes. De cara a l'inici de la setmana que ve no ens acabarem de desfer d'aquesta inestabilitat. Dilluns, dimarts i dimecres seguiran sent dies de ruixats sobtats, de tarda sobretot i especialment a les comarques de Girona, de Barcelona, punts del Pirineu i Prepirineu. I pel que fa a les temperatures, més calor a l'inici del cap de setmana. Esperem que els termòmetres s'enfilin més, sobretot es notarà la diferència respecte a aquest dijous a les comarques de Girona i Barcelona, que és on més ha quedat frenat encara el termòmetre aquest dijous i per tant l'ambient més estiuenc, temperatures a prop dels 30 graus, en tot cas a la baixa en l'inici de la setmana que ve. I per últim destaquem també el vent, que en l'inici del cap de setmana pot ser moderat cap a sectors de la Costa Brava, vent de sud que no serà fort, però que sí que pot arribar a molestar una mica en aquests sectors en l'inici del cap de setmana. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.